L'Esculapi ja és a Empúries. L'obra està considerada la millor escultura clàssica trobada a la Mediterrània occidental i els últims anys ha estat sotmesa a un procés d'estudi i restauració a partir dels 85 fragments que se'n van trobar. Els estudis li atribueixen una antiguitat de 2.200 anys i ara torna al jaciment on va ser trobada, coincidint amb un aniversari important. Mercè Sivina, Empúries, quin és aquest aniversari? Doncs sí, aquí el que se celebra és el centenari de les primeres excavacions aquí al jaciment d'Empúries. Fins aquí van arribar els noucentistes i poc temps després d'arribar-hi ja van fer aquesta important descoberta, van tenir aquesta sorpresa, van descobrir l'Esculapi. Bé, aquesta no, és una còpia, l'original ja és a Empúries, ara és al museu, l'estan acabant de retocar perquè pugui lluir dissabte amb tot el seu esplendor. El que hi ha aquí és una còpia perquè el visitant que visita Empúries doncs es faci una idea del que era important aquesta polis grega. Així, amb el retorn del déu, amb el retorn de l'Esculapi, comencen aquí els actes de celebració del centenari amb una forta inversió econòmica pel jaciment i amb una quarantena d'actes, d'exposicions que començaran, doncs, que serviran per conèixer més a fons. Nosaltres hem volgut seguir de molt a prop el retorn d'aquest déu aquí a Empúries, al seu santuari. Preparar el viatge d'un déu és una feina delicada i més si aquest és el trajecte definitiu. Una restauradora del Museu Arqueològic de Catalunya vigilava de prop que l'Esculapi no patís cap mal. Cada moviment ha estat estudiat i meditat. S'ha començat pels braços, perquè ara, després de la restauració, l'Esculapi ja té braços. Després, el cap, desplaçant-lo molt a poc i protegint-lo en tot moment. I per acabar, la resta del cos imponent, esculpit amb dos tipus de marbres selectes de Grècia. Les caixes, l'estructura, la politja, tot s'ha fet a mida d'un déu que pesa gairebé una tona. I l'Esculapi ha arribat sa i estalvi a Empúries, a casa seva, on a Mercè de la Tramuntana presidia un temple de la colònia grega d'Empòrion. El món científic està encara discutint exactament a quina divinitat representaven, no? Si era Asclepi, el déu de la medicina, si era Serapis, que era també una divinitat alexandrina, o bé era un altre tipus de representació, perquè no tenim la inscripció antiga que s'identifica concretament a aquesta estàtua, no? El cap de l'Esculapi es va trobar el 1909 en una cisterna. 10 dies més tard es descobria el tors. Són els noucentistes, encapçalats per Josep Puig i Cadafalch, els que comencen les excavacions per fer visibles les ciutats grega i la romana. Ara es commemoraran el centenari d'aquelles excavacions que van salvar aquestes ruïnes. Els noucentistes van tindre una visió de futur, que és la que va salvar Empúries i la que va permetre que Empúries sigui allò que és actualment, no? Perquè totes les restes arqueològiques estaven en mans de privats. Van fer excavacions amb la voluntat de que aquestes excavacions fossin visibles i no únicament això, sinó que van construir també el primer edifici del Museu d'Empúries. El van esculpir artesans experts i va arribar fins aquí per mar. Ara ha tornat amb mitjans més terrenals per descansar-hi per sempre.